Sóc el nen Fulla. Visc a les profunditats del bosc encantat. Amagat del món exterior, del que no en sé res. Emma, com Marco. Mai facis soroll. En silenci. Pots ocultar-te amb el bosc i allunyarem el mal. Que ens aspira fora. El bosc encantat m'explica moltes històries de la fada. Tens una mare? Però va marxar. Ara és molt lluny, en un lloc remot i misteriós, anomenat la Vall de Pedra. Has vist? Els dolents? Jo sóc bo. Marco! Un dia, el vent maligne va portar uns monstres amb ullals d'acer. Nens. Esperança. Hem de resignar-nos a un món sense nens. Ha arribat l'hora del despertar. Confies en mi? Un dia El nen Fulla serà prou fort. i trobarà la seva fada.